Hola, Clics! Com esteu? Avui us porto un exercici molt guai, es diu l'esmorzar. I consisteix en el següent. Hem d'estar durant 3 dies, observant com esmorzem al matí. Si fem servir un got de llet, si mengem unes torrades, si després mengem una miqueta d'embotit o és mantega i melmelada. Observem tot el que hem fet durant el matí. I aleshores el que farem després de tenir tota aquesta informació és intentar reproduir el que fem, però aquest cop sense objectes i sense estar a la cuina. Agafarem una càmera, pum, la plantarem a un lloc i intentarem fer veure que estem a la cuina i que estem fent tot el que fem aleshores. Cosetes que hem de tenir en compte. La relació amb els objectes. Clar, no tindrem aquest cop la forquilla o no tindrem, per exemple, el ganivet. Aleshores, hem de crear aquesta relació. És molt important que no agafem el ganivet com toca, com faríem veure d'apretar, sinó que mantinguem aquest espai. Després, una altra cosa és què fem amb els objectes. No pot ser que estiguem fent servir el ganivet, pum, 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 i de cop aquest ganivet voli i no sapiguem on està. Si l'hem tret del calaix, doncs hem d'obrir el calaix, agafar el ganivet, tancar el calaix, fer servir el ganivet, pum, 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 i després, per exemple, doncs el deixem a la pica. Doncs ja està. D'aquesta manera treballarem una cosa que és molt important pels actors, que és l'observació. La nostra missió moltes vegades és reproduir coses que passen a la realitat i fer-les vives dalt d'un escenari. Per això és molt important que sempre estiguem amb pum, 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 amb els ulls, no? Atents al que passa per intentar ser el màxim fidels al comportament de les persones. Aleshores, tindrem aquesta fase d'observació que crec que és molt important, i una cosa molt important d'aquest exercici també és el concepte d'intimitat. Treballem per no ser vistos. Treballem intentant reproduir el que sentim quan no estem dalt d'un escenari, però que després ho farem de l'escenari. És una cosa molt boja. Ara potser us estic fent un cacau increïble, però realment és molt guai, molt i molt guai. Res, espero que us agradi molt l'exercici, que ho disfruteu moltíssim i a veure si veig els vostres missatges, si, no sé, si veiem algun vídeo. Un petonet, que vagi molt bé, guapos. Adéu!